sembla, comencem. Jo sóc Jordi de la Factoria, Jordi Barrero de la Factoria, i m'acompanya la Tània Molero del Servei de Recursos Educatius, que em donarà un cop de mà amb les preguntes, fent, estar una miqueta pendent del xat, etc. El que faré és compartiré el meu escriptori i seguim una miqueta amb el protocol aquest que tenim als principis dels webinaris, d'acord? Us mostro una mica, estic dintre del campus virtual i us mostro l'aula aquesta que tenim de webinaris TAC, que hi entro, i aquí, bé, que sapigueu, doncs, que tenim tota la informació relacionada amb els webinaris que estem fent. D'entrada, el primer que trobem és el proper webinari, que és el que estem fent ara, amb la data, el dia i l'hora, i l'accés a la sala. I després, les seccions que tenim per sota són la programació setmanal, que és on tenim el calendari que teníem abans en pantalla. Tenim llista de webinaris i materials de suport, que aquí el que trobareu és tots els webinaris que estem fent aquests dies, tant els que fem repeticions com els que ja hem deixat de fer, com els que solament tenen una data prevista perquè ens acompanyen companys de la URB, que també fem una sessió. Doncs que sapigueu que aquí teniu tots aquests webinaris i a cada un d'ells el que fem també és ficar-hi tots els recursos que han d'acompanyar o que han d'acompanyar durant aquella sessió. En el cas del que farem ara, que és a veure si ho trobo per aquí, sembla que me l'he passat. Seguiment, creació, videocaptures en posterior edició. D'acord? Ara mateix el que tenim aquí és un enllaç que ens portes a la wiki, una wiki que segurament ja coneixereu també, en el que llistem totes aquestes eines i recursos que tenim disponibles aquests dies i també associem amb ells totes les explicacions i guies, videotutorials que hem anat creant aquests dies. Pel que fa ara, parlarem de seqüències de vídeo capturant la pantalla i concretament amb aquesta secció d'aquí amb eines d'edició. D'acord? Que sapigueu que aquests dies estem fent dues sessions relacionades amb captura de pantalla. Per un cantó, aquesta que és a la PowerSoft, que el que fem és fer una captura de pantalla senzilla, és a dir, fem una captura de pantalla amb el que ens interessa a nosaltres, però un cop li donem aturar aquella gravació, ja de forma molt senzilla se'ns genera aquell vídeo, però amb la diferència de que no podem fer una edició. És a dir, simplement podem retallar una miqueta pel principi, una miqueta pel final, però aquell és el nostre vídeo que ens queda. La diferència amb l'eina que veurem ara, que és aquesta de l'Active Presenter, és que aquesta sí que fem la captura exactament igual, però després se'ns obre un editor de vídeo en el que sí que tenim diferents possibilitats a l'hora de fer edicions. Veurem que podem ficar text, que podem ficar imatges, vídeos, podem fer zooms cap a una part, destacar una de les parts, una miqueta aquests recursos que estem molt acostumats a veure a videotutorials. D'acord? Llavors, aquí el que teniu de l'Active Presenter és aquesta guia ràpida i després diferents videotutorials que els hem partit com per seccions, una miqueta com per diferents procediments que anirem veient durant aquesta sessió. D'acord? O sigui, qualsevol dubte que tingueu, sapigueu que després podeu acudir un altre cop aquí i que trobareu tota aquesta informació. Això, jo he anat a través del campus virtual, de l'eina aquesta, però dintre de l'aula del webinari STAC, però que sapigueu també que tots aquestes guies i tutorials que estem fent aquests dies, ho trobareu també aquí al menú d'ajuda. D'acord? O sigui, aquí trobareu moltíssima informació i ara nosaltres el wiki en què estem és aquesta d'activitats docent a distància. D'acord? Dintre de totes les opcions que tenim, ara nosaltres ens trobem en aquesta de seqüències de vídeo capturant la pantalla. D'acord? Si me torno cap aquí, veieu que és exactament el mateix punt en el que estava. Perfecte. Doncs, si us sembla, el que faig és obro la guia que hem preparat, és una guia una miqueta pas a pas, també, que és seguint l'estructura que seguirem ara, que explica això, la instal·lació, etc. Comentar-vos que la guia aquesta i els videotutorials que tenim estan fets amb la versió 7. Mira, faré una cosa, accedeixo a la pàgina web i ja parlem de l'eina com a tal, i sí que, això, que no m'oblidi de que el que tots aquests videotutorials i fins ara, de fet, els webinaris que fèiem ho fèiem amb l'Active Presenter, però la versió 7, i que actualment està a la 8. Llavors, el que hem fet ha sigut aquesta sessió d'ara ja sí que la farem amb l'Active Presenter 8, però que les guies sí que estan fetes amb la 7.
No canvia massa, simplement una miqueta on s'ubiquen les diferents opcions aquestes que veurem després un cop estem fent l'edició. Tota la resta és exactament igual. I les eines que hi ha són també exactament les mateixes, funcionen exactament igual. O sigui, no hi ha canvis, simplement que l'ubicació sí que és diferent. Però vaja, que no té ninguna pèrdua, eh? Ho comentarem també. Doncs això, l'eina que utilitzem és aquesta de l'Active Presenter i hem escollit aquesta eina per diverses raons. Entre elles, també el que comentem sempre, quan parlem d'aquests programaris o eines de captura de pantalla, és que la majoria d'elles ens ofereixen una versió gratuïta i una altra versió que és de pagar, que és de pagament. Habitualment, el que fan és que la versió gratuïta tenen diferents limitacions. Entre elles, les més destacades sempre són, per un cantó, que el vídeo resultant, el vídeo final, ens posi marca d'aigua, que la marca d'aigua doncs, és el logo de la companyia o el nom de la companyia o del software o el que sigui, que sempre queda visible durant tot el vídeo. En aquest cas, l'Active Presenter això no ens ho fa, no ens posa aquesta marca d'aigua. I després, una altra limitació que posen habitualment és que ens limiten el temps del nostre vídeo, d'acord? O sigui, jo limiten el temps a 30 segons, o ens limiten a que com a la durada màxima sigui d'un minut, un minut i mig, etc. O a vegades també el que fan és que ens limiten la quantitat de vídeos que podem fer al mes. No? Doncs ja ens diuen que podem fer dos vídeos gratuïts, però ja si el tercer durant al llarg d'un mes el volem fer, ja sí que hem de passar també per caixa i hem de pagar. En aquest cas, l'Active Presenter tampoc té aquesta limitació, ni de temps, ni de la quantitat de vídeos que podem fer, etc. D'acord? Llavors, el que sí que necessitem en aquesta eina és descarregar-la, allò que tenim aquí per descarregar, l'hem de descarregar i l'hem d'instal·lar al nostre ordinador, que no té ningú secret. Eh? O sigui, descarrega un arxiu, en el cas de Windows, que sapigueu també que és multiplataforma, està per Windows i està per macOS. Les dues instal·lacions són les habituals en cada sistema operatiu, en el cas de Windows doncs, simplement és un instal·lador que vas fent siguiente fins que te l'instal·la. O sigui, no té ningú secret, tot i així teniu un vídeo en el que explica com fer-ho. Molt bé, doncs, dit això, l'última cosa també comentar-hi de l'eina és que quan fem aquesta descàrrega, en realitat estem descarregant el programa sencer, d'acord? O sigui, tenim la versió gratuïta, però és la mateixa que la versió de pagament. L'únic que, si no tenim un usuari de pagament, el que fa és que hi ha algunes de les funcionalitats que té el programari que, quan la volem utilitzar, ens avisa. Que aquesta, ho veurem també, que ens avisa de que aquesta versió, aquesta funcionalitat no està disponible a la versió gratuïta i ens dona alguna opció per utilitzar-la que després veurem. Però que sapigueu que l'eina com a tal és exactament igual, la descàrrega d'aquesta que fem és igual per la versió de pagament com la versió gratuïta que és la que utilitzem nosaltres. Val, perfecte. Dit això, me'n vaig cap a l'Active Presenter, que el tinc aquí obert, i quan l'executem, el que se'ns obre és aquesta pantalla. L'Active Presenter té moltes eines. Nosaltres la que ens interessa és aquesta d'enregistrar vídeo, aquest record vídeo. Llavors, això, quan nosaltres li donem aquí a iniciar la gravació de vídeo, el que se'ns obre és aquesta barra d'eines i aquest requadret que tenim aquí. D'acord? Aquí, ara veurem, aquí el que tenim són els paràmetres a l'hora de voler començar a enregistrar el nostre vídeo. Tots aquestes eines, aquests programaris, funcionen exactament igual. El que tenim primer és una secció de quina és l'àrea que nosaltres volem enregistrar de la nostra pantalla. Veieu que tenim l'opció de la pantalla completa o, si no, després el que podem fer és posar la que a nosaltres ens interessi. Inclús, una cosa interessant que té és aquí el tamany. El que fa és, quan jo li dono aquí els presets, el que tenim aquí són els presets aquests que el que fan és donar-nos una guia o unes pautes de tots aquells vídeos, dels vídeos estàndard, és a dir, el tamany d'un vídeo estàndard habitualment. En aquest cas, el que fa és simplement és donar-nos la relació d'aspectes, és a dir, que és el tamany, la mida de la part horitzontal es correspongui amb una relació amb la vertical. Per exemple, fixem-nos, uns que són molt habituals de trobar habitualment, que trobem doncs, a qualsevol plataforma de vídeo, ja sigui YouTube, Vimeo o Netflix, etc. Estem molt acostumats a veure
aquestes codificacions, aquests 720p, per exemple, i això simplement el que fa és dir que la mida del nostre vídeo serà aquest 1280 píxels per 720. D'acord? O sigui, és la mida, el tamany que tindrà el nostre vídeo. Quan utilitzem aquests presets, ens assegurem de que estem utilitzant aquesta relació d'aspecte, és a dir, que ens dona la mida que tenen aquests vídeos estàndards. Llavors, són habituals aquests 720p, que ja es considera alta definició, o aquest 1920x1080, que és el que coneixem com a Full HD, d'acord? Que és l'alta definició de forma estàndard. I llavors té aquesta mida. D'acord? Jo puc escollir una d'aquestes, en cas que m'interessi i però al final aquest vídeo ha d'anar al YouTube i vull que sigui el més estàndard possible, doncs escolliria una d'aquestes, però si no, jo el que puc fer és, per exemple, agafo aquesta d'aquí, perquè es vegi la mida que tenim aquí. Fixeu-vos que ara el que m'indica és, amb aquest quadradet blau, em diu quina és la zona que quedarà enregistrada el vídeo. En aquest cas, tota aquesta part que tenim a dintre del quadrat és el que quedarà dintre del vídeo i tota aquesta altra part queda fora del nostre vídeo. D'acord? I jo ara aquí el que puc fer és agafar i bellugar, fixeu-vos que jo puc seleccionar quina és la part del vídeo que jo vull fer de forma totalment lliure. Agafo aquí amb aquests quadrats d'aquí i puc bellugar la meva zona com m'interessa. La puc fer més quadrada, la puc fer vertical, la puc fer horitzontal, com jo vulgui. Jo ara, per exemple, agafaré aquest espai d'aquí. I el meu vídeo tindrà aquesta mida, aquest tamany, que de fet, me la fico aquí, aquest 823 per 134. És una mida estranya, però que potser a mi ja m'interessa que sigui així. Si al final vull posar aquest vídeo al campus virtual, per exemple, doncs ja m'està bé que sigui d'aquesta manera. No cal que sigui un estàndard. I ara a mi em va bé perquè veieu també quina és la part de la pantalla que jo estaré fent l'enregistrament. D'acord? Per tant, tot això d'aquí quedarà enregistrat, tot el de fora quedarà eliminat del meu vídeo. Una altra cosa que puc fer amb aquesta àrea d'aquí és, fixeu-vos la part d'aquesta central, que jo la puc agafar i desplaçar-la com m'interessa. És a dir, no cal que sigui la part central de la meva pantalla, sinó que dic, doncs mira, m'interessa enregistrar la part aquesta de la part superior esquerra o a la part superior dreta o a l'inferior, la que m'interessi. O sigui, jo puc bellugar aquest espai, aquest quadradet per tota la meva pantalla. De moment jo ho deixo aquí i ja hem vist doncs, aquesta primera part, la zona d'enregistrament que tindrem. Seguim amb la configuració. El que ens permet també és escollir la càmera web. És a dir, que jo el que puc fer és, a més d'enregistrar tot el que està passant al meu ordinador, també puc dir que vull que m'enregistri des de la meva càmera web. Ara no ho poso perquè estic utilitzant-la al Teams, llavors si no m'entra en conflicte. Llavors, de moment la tinc apagada, però podria ficar, i aquí m'apareixeria un requadret amb la meva càmera, que després, a la part d'edició, veurem de què puc tocar i treure i posar i fer-la més gran, desplaçar-la que puc m'interessi, etc. O sigui, que dona llibertat total després amb la càmera. Després també tenim la part d'àudio. A la part d'àudio el que podem fer és escollir dues coses. Per un cantó, si vull utilitzar el meu micro, és a dir, mentre jo estic fent la meva captura de pantalla, jo puc anar explicant tot allò que estic fent, llavors podria seleccionar el micro que a mi m'interessés i també el que puc fer és seleccionar el so del sistema operatiu. És a dir, imaginem, per exemple, que jo m'estic enregistrant i estic bellugant mapa amb el navegador i en algun moment tinc un vídeo, entro a YouTube i hi ha un vídeo que vull que també s'enregistri i puc donar el play i perquè l'àudio d'aquell vídeo quedi enregistrat, doncs també hauria de dir que m'estigui capturant el so del meu sistema operatiu. D'acord? Llavors puc seleccionar o un o l'altre o tots dos, si a mi m'interessa. D'acord? I ja està, ja ho tindríem. Aquestes són les configuracions que tenim. Per un cantó, la zona que jo vull enregistrar, si vull càmera, si vull l'àudio. D'acord? I ja està, ja ho tindríem. Fins aquí tot bé? S'entén tot bé? Tot bé. Perfecte, gràcies, Tània. Doncs molt bé, ja tenim la configuració feta. Ara ja el que hauríem de fer és començar a enregistrar. I fixeu-vos que ho tenim molt fàcil, que em fica aquí un botó ben clar del rec. El que faig és clico aquí i ara fa un compte enrere, 3, 2, 1. Ara ja m'està enregistrant tot allò que jo faci al meu ordinador. És a dir, si jo ara, per exemple, estic desplaçant, després veurem que en el meu vídeo es veu com jo estic baixant per al navegador. Es veu el ratolí també. Si jo clico a qualsevol lloc,
es veurà com carrega la pàgina. D'acord? Tot això se m'està capturant. El que faig també deixo alguns espais perquè després em serveixi també per utilitzar-lo a l'hora de l'edició. O sigui, deixo per aquí una pausa, etc. Val, perfecte. Jo ara el que puc fer és, fixeu-vos que m'ha desaparegut la meva barra d'eines. Jo ara, per retrobar-la un altre cop, el que he de fer, me'n vaig aquí baix, fixeu-vos que... ara me l'ha amagat. Fixeu-vos que jo tinc la iconeta aquesta de l'Active Presenter. No sé si es veu, és molt petitet. Però vaja, és el logo de l'Active Presenter. Jo quan clico aquí, el que fa és em torna a aparèixer la meva barra d'eines. En aquest cas ha canviat una miqueta, em mostra informació del meu vídeo, la duració, l'àudio i aquests controls d'aquí. Les opcions que tinc aquí són ficar en pausa, d'acord? Això el que fa és, jo ara ho tinc en pausa, el que he fet és no he aturat del tot la gravació, simplement he fet una pausa, és a dir, en aquests moments no s'estan gravant, però després quan torni a donar-li un altre cop, reanuda un altre cop el meu enregistrament en el mateix arxiu. I jo ara aquí el que puc fer és agafar la meva zona que estic enregistrant i la puc desplaçar en aquest moment. D'acord? I dir, doncs mira, ja no vull la part central, sinó que ara el que vull és anar-me'n cap aquí, cap a aquesta part. No ho ficarem així perquè després ho veiem més clar. D'acord? D'aquesta part superior esquerra. Però el que faria és, li torno a donar el play aquest d'aquí i ara m'està continuant l'enregistrament, però ara d'aquesta zona de la meva pantalla. La puc estar baixant i es veuria com jo estic baixant. D'acord? Jo puc tornar a aturar-la. La torno a desplaçar. Aquí ara puc desplaçar per la meva pantalla. El que ja sí que no puc fer és canviar, modificar la mida del meu vídeo. És a dir, jo no puc modificar ara la zona aquesta de color blau, que té el seu sentit, perquè si no el vídeo en algun moment seria més petit, en algun moment seria més gran i s'aniria fent una miqueta l'acordió en aquest que no té ningú sentit. Per tant, la mida ja sí que no ens la deixa canviar, ja un cop hem començat a la mida de ser aquesta, el que sí que puc és bellugar l'àrea aquesta cap a un cantó o cap a l'altre. Perfecte, doncs li torno a donar, ara tornaria a estar enregistrant tot això que jo estic fent i ara l'altra opció que tinc és la d'aturar, que és el que donarem ara, o aquesta de descartar. Imaginem que ja sé segur que no ha sigut un bon enregistrament, doncs el que puc fer és aturar aquí i ja em pregunto directament si vull tornar a fer una altra gravació, d'acord? Per no perdre massa temps, doncs mira, aquesta la descarto, però vull tornar a enregistrar. I l'altra opció, doncs ja és l'aturar. Quan jo aturo, ara el que em farà és em tornarà a obrir l'Active Presenter, però ara la versió, la secció aquesta d'edició, que és la que veurem. D'acord? Esperem una miqueta, que va al seu ritme. A veure si m'obre correctament. Fins aquí algun dubte, alguna cosa? No, tot bé, Jordi. Perfecte. Perfecte. Bé, això va al seu ritme, però va anar fent, d'acord? A veure si me l'acaba d'obrir. D'acord, doncs ja hi som. Ara, al principi, heu d'estar veient la secció aquesta que comentàvem d'edició. És a dir, ara aquest és la part d'editor en què jo puc treballar amb el meu vídeo. És a dir, fixeu-vos que jo ara aquí el que tinc és, a la secció que està del timeline, el que m'ha fet ha sigut, jo si jo ara vaig desplaçant, o sigui, tots aquests programes d'edició de vídeo funcionen igual. Tenim el timeline i tenim aquesta barra que el que ens indica és què ha passat en cada moment, què passa en aquell moment del vídeo. D'acord? Si jo fico aquí i li dono el play, el que va fent és mostrar-me allà que tinc el ratolí, com jo vaig baixant. De fet, jo m'estic escoltant, crec que vosaltres no m'escolteu perquè no li he donat des del temps que m'escoltéssiu, però jo m'estic escoltant l'àudio, d'acord? Veieu, d'acord? Aquí tenim tot el que ha anat passant. Llavors, tinc el meu timeline, la meva barra de temps i tot el que ha passat en cada moment. I ara veurem quines són les opcions que em dona el programa per poder treballar damunt d'aquest vídeo que jo he estat creant. Fixeu-vos que aquí, al meu timeline, el que em fa és dividir cada una de les parts del meu vídeo en pistes. Fixeu-vos que aquí, aquest vídeo, el que és tota la part de la imatge del vídeo. Si jo el trec, fixeu-vos que perdo tota la part d'imatge. Això és la part important, aquest és el vídeo. I després el que m'ha separat també és l'àudio, aquest àudio d'aquí, que a més es veu una mica la forma d'ona, aquest és el micro. Com que estàvem enregistrant el micro, també tinc aquí el meu àudio. I és molt interessant perquè ho tinc per separat. O sigui, jo puc treballar ara per separat el meu vídeo i puc treballar per separat l'àudio. O sigui, això està molt bé. I després el so del sistema també, en aquest cas,
doncs està totalment pla, perquè no he fet res, d'acord? He fet aquesta d'aquí, puc agafar-la i si no m'interessa la puc eliminar, d'acord? Fixeu-vos que he eliminat aquella pista, així ja no em molesta i solament tinc la meva pista de vídeo ara mateix i la pista d'àudio, que és el meu micro. I això de l'slide és perquè el programa treballa una mica com si fos una miqueta amb la filosofia també de PowerPoint, eh? Treballa com per diferents diapositives que podíem anar creant aquí cada una d'elles. Fixeu-vos que estic ara a la 1, però podria tindre més. I treballar cada una d'elles per separat, d'acord? No ho veurem, simplement que us sapigueu que per això apareix això com a l'slide. O sigui, és com el contenedor principal de cada una d'aquestes. En aquest cas, només tinc una, per tant, em mostra aquest slide d'aquí que tinc ara mateix, el meu vídeo i el meu àudio. Perfecte, cosetes que jo puc fer aquí. Fixeu-vos que aquí a la part superior tenim un munt d'eines. Jo les que us mostraré serà la part aquesta d'insert. Aquí és el que canvia de la versió 7 que comentàvem abans. A la versió 7 hi ha una pestanya d'aquestes que es diu Annotations, d'acord? I després les eines que tenim són molt semblants. En aquesta versió hi ha alguna més que l'altra no hi és, però les principals que veurem avui estan exactament igual, d'acord? Llavors, aquí a la pestanya Inserts el que puc fer és anar ja treballant amb el meu vídeo. Per exemple, una cosa que puc fer és ficar una forma. Jo, per exemple, m'agafo la forma aquesta d'aquí i dic, doncs mira, fica'm aquesta forma aquí, d'acord? I fixeu-vos que el que m'ha fet és, per un cantó, em pinta la meva forma aquí. A la part dreta, el que tinc són les propietats d'aquesta forma, d'acord? O sigui que aquí tinc un menú contextual, és a dir, que segons què és el que tinc seleccionat, em mostra una informació o una altra. I en aquest cas jo puc treballar directament sobre aquesta forma que acabo de posar aquí. Fixeu-vos que jo puc agafar el color i puc ficar aquí un vermell que sigui més institucional. D'acord? Doncs selecciono aquest vermell d'aquí, puc canviar el fons, podria canviar l'opacitat, que és una miqueta de transparència, podria ficar-la una línia de fora, etc. O sigui, des d'aquí, cada cop que seleccioneu un d'aquests objectes, veureu que us canvia i que podeu configurar-lo. I fixeu-vos què ha passat a la nostra timeline. El que ha fet ha sigut crear una pista nova, d'acord? Que en aquest cas li ha dit Shape 4, i aquí veiem, aquesta barra és la que m'indica la duració que té la meva forma. És a dir, anem-ho a fer. Tiro una miqueta cap endarrere perquè ho veieu. D'acord? Selecciono per aquí perquè no em molesti. Jo ara, quan li dono el play, el que farem serà veurem com la barra d'eines va avançant i quan arriba aquí em mostra la meva forma. I quan arriba aquí deixa de mostrar-me la meva forma. A veure, acabo una miqueta el seu ritme. Espero que ens deixi treballar. Estava fent una còpia. Vale. Fixeu-vos, ara quan arriba aquí, em mostra la meva barra, la meva forma, i aquí deixa de mostrar-me-la. Perfecte. I em vull, això ha sigut molt ràpid, jo vull que duri més la meva forma. Doncs simplement agafo aquí i desplaço. Vale? Fixeu-vos que jo puc desplaçar i ara dic, doncs mira, vull que duri doncs, uns 5 segons. Doncs me'n vaig cap aquí i sobre els 5 segons la deixo anar. Què passarà ara? Doncs que aquesta forma me la mostrarà durant 5 segons. Quan arriba aquí me la mostra. D'acord? Fixeu-vos que se'm queda aquí i quan arriba, pam, me la deixa de mostrar. D'acord? Molt bé, doncs, veient com funciona aquesta forma, podem entendre com funciona absolutament tot el que tenim al programa. És a dir, una miqueta la idea, la filosofia, és que treballa com per objectes. I en aquest cas hem posat aquest objecte, que és la forma, i el que ha fet ha sigut crear-me una pista, me la mostra aquí, la puc allargar, la puc desplaçar, és a dir, sí, vale, aquí, però no, vull que comenci una miqueta abans, cap problema, la desplaço una miqueta cap abans, i ara, quan la meva línia de temps arribi aquí, és quan em començarà a mostrar la meva forma. D'acord? O sigui, ja està, és superfàcil d'utilitzar. Si voleu, veiem una altra opció, en aquest cas, la següent, que és aquesta del text, d'acord? Selecciono el text i dic, doncs mira, vull ficar el text aquí. Llavors, fico aquí, descarregar, per mostrar el botó de descarregar. Perfecte, jo ara aquí el que puc fer és, quan ho tinc seleccionat, fixeu-vos que em surt, que puc canviar la font que utilitzo, la mida, el color, subratllat, o sigui, tinc un petit editor de text amb el que puc treballar.
I fixeu-vos que aquí el que m'ha fet és, si jo me'n vaig cap a la meva timeline, fixeu-vos que tenia abans el 5-4 i ara m'ha creat una altra pista per damunt d'aquesta, en el que tinc el meu text. D'acord? Fixeu-vos que ara això el que fa és que quan jo li dono el play, arriba aquí, em mostra les dues coses, però ara em mostra la meva forma, però el meu text, fixeu-vos que solament dura fins aquí. Doncs no, no, jo vull que duri tota l'estona. Simplement l'allargo així de fàcil. D'acord? I ara què m'està mostrant? Doncs tot el que tinc en aquest punt d'aquí. El meu vídeo, l'àudio, la forma que he creat abans i el meu text. D'acord? I així puc anar muntant tot el meu vídeo com m'interessi. O dir, doncs mira, vull que primer entri la forma i que una miqueta després entri el text i que marxi una miqueta abans el text. Doncs també ho puc fer. Doncs faig així. Si fixeu que primer el que fa és mostrar el text, ara marxarà primer el text i després la forma. O sigui, tenim llibertat total per treballar amb cada un d'aquests. O sigui, entenem com que anem afegint objectes i podem treballar amb aquests objectes de forma separada. Alguna pregunta fins aquí? Sí, Jordi. Entenc que la resposta és que sí, però te la dic. Podríem fer el vídeo primer i després afegir l'àudio? Sí, sí, ho veurem. D'acord? Quan arribem aquí a la part d'àudio, ho veurem. Genial. Sense problema. Després ho veiem. Gràcies. A tu. Perfecte. Doncs va, si voleu, anem avançant una miqueta. Mira, això ho deixaré més curt perquè no té massa sentit. Això que em duri fins aquí, que és mentre s'està veient el botó aquest de descàrrega. I això, fixeu-vos que la forma també em deixa fins i tot bellugar aquesta part d'aquí. D'acord? I dir, doncs mira, vull que vagi a parar justament aquí. O sigui, tens moltíssima, moltíssima llibertat. D'acord? Ara de moment tenim això. Tenim la nostra forma aquí per descarregar, marxa i comencem a baixar. D'acord? Perfecte. Ens aturem aquí un moment. Ara el que puc fer és, me'n vaig a la següent opció, aquesta de l'Spotlight. D'acord? Això el que fa és, el que fa és destacar una de les parts que jo tinc al meu vídeo. Jo li dono aquí l'Spotlight i fixeu-vos que quan arrastro li dic, mira, a mi el que m'interessa és aquesta part d'aquí. Fixeu-vos que el que em fa és, m'ho fica tot com en una negreta, com té aquí una forma per damunt amb una transparència, i el que fa després és que em destaqui aquesta part d'aquí, que jo això ho puc agafar i ho puc desplaçar com m'interessa. Ja? Em sembla que hem apretat després aquests d'aquí, aquest botó d'aquí. Doncs puc dir, fixeu-vos que aquest és el botó important. D'acord? I què m'ha fet? Doncs a la meva pista, aquesta que tenia abans ja aquí, m'ha creat el meu objecte, aquest Spotlight, me l'ha ficat aquí, que funciona exactament igual. O sigui, la filosofia és exactament igual per tot el que anem posant. Ara jo puc dir que duri més, que duri menys, o desplaçar-lo cap al davant o cap al darrere. I fixeu-vos que ara el que tinc és, em vaig cap aquí, li dono el play, quan arribo a aquest punt, em marca això d'aquí. I quan arribo al final, deixa de mostrar-me. D'acord? Aquest és l'Spotlight. O sigui, funciona exactament igual que qualsevol altre objecte, el tinc aquí. Fixeu-vos que jo, quan el tinc seleccionat, a veure, aquí, quan el tinc seleccionat, les opcions que tinc és potser canviar el color. I dir, doncs, en lloc de que sigui aquest, doncs, per exemple, que sigui així amb un verd i la transparència, doncs, que sigui encara més fosc tot l'altre, o més claret, el que vulgui, d'acord? O sigui, té una llibertat per fer-ho, també. Molt bé. Perfecte, segueixo, eh? Més cosetes que tenim per aquí. Per exemple, els gestos aquests d'aquí. Bueno, o icones. Passarem per les icones, primer. Les icones són unes icones ja predeterminades que tenim aquí que podem utilitzar. Per exemple, jo que s'agafo aquesta del rellotget i dic, doncs me la poso aquí. Aquí dalt. D'acord? I fixeu-vos que funciona exactament igual. O sigui, em crea aquesta, just al punt en què jo tinc la meva barra de temps, em genera la meva icona. D'acord? Aquesta que tinc aquí. I el mateix, puc desplaçar-la cap al que et duri més, puc desplaçar-la inclús entre les pistes, portar-me-la cap al principi, cap al final, el que vulgui. D'acord? Llavors, durant tota aquesta estona d'aquí, jo el que tinc és, li dono aquí el play un segonet, i fixeu-vos que ara quan arribi aquí, em mostrarà la meva icona fins al punt en què jo vull. D'acord? Aquestes icones d'aquí són les que tenim predeterminades, però jo el que puc fer també és anar-me'n cap a aquesta secció d'aquí d'imatge i ficar aquelles imatges que a mi m'interessi. D'acord? Mira, ja tinc aquí els recursos. Perfecte. Doncs jo puc agafar, per exemple, doncs aquesta poma d'aquí. Jo fico. I ara acabo de ficar aquesta imatge, que la puc fer més petita, més gran, el que a mi m'interessi, la puc desplaçar cap on jo vulgui
I fixeu-vos que me l'ha mostrat a partir de que jo tinc la meva barra d'eines i me l'ha fet, aquesta sí que me la fa més llarga. Faré una cosa, faré zoom out per veure, fixeu-vos que això que fa és, em fa més petit el meu timeline per veure més enllà del que tinc. O sigui, el que m'ha fet ha sigut ficar la imatge des d'aquest punt fins al final. D'acord? Dic, no, jo no vull fins al final, jo vull solament fins aquí, uns segons. D'acord? Doncs simplement ho arrastro. Fins aquí, i ara puc tornar a fer el zoom in per treballar una miqueta més fi. Diria, d'acord, doncs allò que sigui aquí m'ho fico més cap aquí. I això el que em fa és, li dono play, fixeu-vos que ara em mostrarà la meva imatge aquí on jo l'he col·locat. I aquesta imatge pot ser, en aquest cas és un JPG, però podria fer un PNG, d'acord? Que el PNG, la diferència entre JPG i PNG és que el PNG té una capa de transparència, és a dir, això en realitat és un PNG. D'acord? Fixeu-vos que tinc la línia, però tota la resta de la meva imatge és una transparència amb deixar-ho del darrere, que el que fa és que s'integri molt millor. Doncs jo puc anar a qualsevol banc d'aquests recursos, en els que hi ha icones, descarregar la que m'interessi, de les gratuïtes, i posar-me-la aquí. I llavors el que queda és molt integradet, amb les icones, amb tota la resta d'imatge que jo tingui aquí. D'acord? Però podem posar imatges, PNGs amb transparència, el que sigui. Perfecte. Això és el que fa imatge. Tot bé, entenc? De moment? Sí, tot bé. Perfecte, ja vaig avançant. La següent opció que tenim, la d'àudio, d'acord? Que ja ho he preguntat abans. El que puc fer és, igual que he fet abans amb la imatge, jo puc agafar i dir, doncs mira, en aquest punt d'aquí agafo l'àudio i vull, ho faig des del meu disc dur. Doncs agafo aquesta d'aquí, en realitat és una música, d'acord? Una MP3. Ho fico aquí i fixeu-vos que el que ha fet ha sigut exactament igual que tot. Em fica com si fos un objecte més en aquesta pista d'aquí, me l'ha posat ara. I jo això ho puc desplaçar cap al davant, ho puc desplaçar cap al darrere, etc. Això és una música. Jo el que puc fer aquí, per exemple, és, imaginem que és una música que jo em fico de fons, el que puc és agafar aquí el volum, d'acord? Aquesta icona que té forma d'altaveu, i puc baixar el volum i dir, mira, jo vull que això soni molt fluixet, perquè vull solament que estigui com en segon pla, que sigui música que acompanyi la veu. Doncs ho deixo aquí al 16% i fixeu-vos que ja m'ho he fet petitet. I ara, bueno, no ho escoltareu vosaltres, però jo ara el que tinc, que és la meva veu, que la tinc aquí, i a més tinc la música a un volum fluixet. D'acord? O sigui, treballa igual que si fos un objecte més. El podria desplaçar, escurçar, etc. Més coses que puc fer. Jo el que puc fer també és tallar tant el que és l'àudio com és el vídeo, el que puc fer és tallar-lo, d'acord? Fixeu-vos, per exemple, que jo me'n vaig a una secció del vídeo que no m'interessa, per exemple, aquí, imaginem que d'aquí fins aquí és una part del vídeo que potser ha estat pensant al navegador i queda tot en blanc, o qualsevol part que no vull que es mostri, doncs el que puc fer és selecciono el meu vídeo i fixeu-vos aquesta eina d'aquí, que el que fa és dividir-me el meu vídeo. Jo li dono i ara, tinc la barra per aquí, després una miqueta perquè es vegi millor, fixeu-vos que el que ha fet ha sigut separar-me la meva pista de vídeo. Llavors, durant tota aquesta hora d'aquí he deixat de tindre vídeo, d'acord? No en tinc. Aquí torno un altre cop el vídeo. I imaginem, per exemple, que dic, doncs mira, tota aquesta secció d'aquí fins aquí, no la vull perquè no és bona. Doncs me'n torno cap aquí, selecciono un altre cop l'eina de tallar i ara el que faig és, doncs aquesta part d'aquí no la vull, la suprimeixo. I ara aquesta d'aquí la puc enganxar amb l'altra. D'acord? Enteneu el que he fet, no? El que he fet ha sigut agafar una part del vídeo, l'he tallat i l'he eliminat perquè no m'interessava. I ara el que faig aquí és ajuntar-lo i ara aquí, bueno, potser no notarem cap canvi perquè no hi havia diferència entre el vídeo. Però ara vaig a buscar una altra zona, aquí, per exemple. D'acord? I ara el que puc fer aquesta és ja directament retallar-la així. Me l'emporto cap aquí i ara sí que les ajunto. I ara sí que veurem un tall. Veurem un tall d'on estàvem. Veurem un tall... A veure, on el tenim? Aquí. Bé, farem una cosa. Farem així. Tallo. Aquesta part d'aquí me l'emporto. Ara sí que hem de veure un tall, A veure, tornem-ho a fer, vinga. Tenim aquí, li dono el play, i ara, en principi, quan arribem aquí, clac, talleu, d'acord? O sigui, jo, d'aquesta manera, el que puc fer també és una petita edició senzilla en la que
jo puc anar tallant les parts que m'interessin i anar-les ajuntant o posant una al principi, una al final, o sigui, puc fer aquesta part d'edició. I això ho puc fer també amb l'àudio. D'acord? Imaginem que jo he estat enregistrant el so mentre feia la captura, però hi ha un lloc que m'he equivocat i dic, pues mira, aquesta part d'aquí fins aquí és molt dolenta, no la vull. Però puc anar aquí, tallo l'àudio, me'n vaig fins aquí, tallo l'àudio i aquesta part d'aquí fora. D'acord? I ara aquí ja no se m'escolta a mi. D'acord? I la pregunta que fèieu abans, jo puc enregistrar, fer la captura de pantalla ja amb el so o puc fer solament la captura de pantalla i vindre aquí al programa i després posar l'àudio. O sigui, un cop jo ja tinc tot muntadet, ja tinc les, ja he eliminat les parts que no m'interessen, ja ho he col·locat tot com vull, dic, vale, ja tinc el meu vídeo perfecte. Doncs ara vaig a fer la veu per damunt. Doncs l'eina que em dona és, fixeu-vos aquesta icona així de color vermell amb una forma de micro, no sé si ho veureu massa petitet, però vaja, és veu fàcil després, eh? És, jo fico a enregistrar una narració. Quan jo li dono, ara el que em fa és, em està reproduint el meu vídeo i jo puc estar veient què passa en el meu vídeo i jo vaig parlant, vaig explicant. I quan jo ho aturo, fixeu-vos que m'ha creat una pista nova d'enregistrament i aquest és la meva veu. Que funciona com un objecte més, exactament igual. Jo puc agafar i puc desplaçar-lo i ficar-lo on vulgui. Però aquí em va molt bé. O sigui, justament aquesta era la meva part d'àudio que no m'agradava. Doncs he tornat a enregistrar-la al damunt i la deixo en aquest espai d'aquí. Inclús me la puc desplaçar cap aquí. Eh? Me la podria ficar a la mateixa pista per tindre tot el meu àudio a la mateixa pista. D'acord? O sigui, està superbé. Eh? O sigui, molt bé, pel que diem. Jo faig la meva captura, després me l'arreglo com m'interessa i després, posteriorment, és quan jo fico la meva veu. Alguna pregunta sobre això? Sí, Jordi. Hi ha una pregunta del John que és molt, molt interessant, que és el tema de si podem jugar amb els volums de les diverses pistes d'àudio. Per exemple, no? Si tenim una musiqueta de fons i després inserim la nostra veu, si es pot jugar amb els volums. Val. El que no deixa fer és... perquè mira, fixeu-vos, ensenyo una cosa relacionada amb això d'aquí. Selecciono un àudio, d'acord? I un cop estic aquí a l'àudio, tenim aquí el fade in i el fade out. D'acord? Això el que et fa és, et dona una entrada des de no tindre àudio, de forma progressiva va entrant el meu so i el fade out, doncs és molt habitual, quan s'acaba el vídeo, doncs en aquell moment que volem que la música es vagi fonent poquet a poquet i el volum vagi baixant. Aquestes dues eines, aquestes dues funcionalitats són un exemple d'aquelles funcionalitats que a la versió gratuïta no tenim. Ja veureu, jo el que faig és clico el fade in i em diu que aquesta funcionalitat no està disponible a la versió gratuïta. Tot i així, em deixa utilitzar-la i em diu, si vols la pots utilitzar, però llavors sí que a canvi d'utilitzar-la et posaré una marca d'aigua. Llavors sí que ja veuríem el logo. Aquí ja decidim nosaltres, si és una funcionalitat que creiem que és molt necessària, podem inclús posar-la a canvi de la marca d'aigua o dir, no, no, doncs és igual, no l'utilitzarem. I pel que preguntava el John, de dir, imaginem, per exemple, de que jo tinc, aquest és el meu, aquest és la música, d'acord? Aquesta és la música, i jo dic, a partir d'aquí comença la meva veu, per tant, vull que tota aquesta part d'aquí, el meu volum, si el volum de la música sigui alta, que estigui a primer pla, i que després, quan arribem aquí a la veu, baixi i passi a segon pla. El que no podem fer-ho és de forma progressiva, és a dir, no podem dir, igual que hi ha altres programes d'edició de vídeo, que evidentment sí que deixen, o d'àudio, que et permeten que tu tinguis el control de en quin moment vols que de forma progressiva baixi la música perquè es quedi en segon pla i en quin moment vols que torni a pujar. Aquí no podem fer-ho així. El que sí que podem fer és, jo me'n vaig a aquesta part d'aquí, just quan comença la meva veu, i el que puc fer és tallar la música. D'acord? Ara, com que jo tinc, dic, com si tinguéssim dos pistes d'àudio, el que puc fer és treballar-les per separat. Aquesta, que tingui el volum al 100%, d'acord? I aquesta altra, puc agafar el volum i dir-li que me'l baixi. D'acord? Això sí que m'ho farà, però no ho farà progressiu. És a dir, notarem el tall de fins aquí tenim un volum alt i de cop, pum, baixarà de cop. O sigui, no podem fer aquesta per progressiva. D'acord? Això sí que ja no tenim aquí el control. Aquí ho podríem haver fet si tinguéssim aquestes funcions, però ja us dic que és de pagament i llavors fica la marca d'aigua, que jo no us ho recomano. Però si en el moment aquest, just quan comencem a parlar, fiqueu el volum baix, pot funcionar també, d'acord? No, l'únic que no quedarà tan
polideta que va baixant a poc a poc, comença la veu, s'escolta la veu, torna a pujar a poc a poc, sinó que serà més com per talls. Però ho podeu fer així. Perfecte. Moltes gràcies. A vosaltres. Val, doncs si us sembla, seguim... Bé, bueno, ja veieu que té moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes eines, eh? Us destaco també la de vídeo, o sigui, igual que hem fet la d'imatge, tenim la de vídeo, és a dir, que jo puc agafar i fixeu-vos que ja em deixa inclús les dues opcions també, igual que amb l'àudio, puc agafar un vídeo que jo tingui al meu disc dur i posar-lo, tinc per aquí, jo què sé, aquí mateix d'aquí, d'acord, jo puc incorporar-lo aquí com un objecte més, fixeu-vos que m'ha creat dintre d'aquesta pista, tinc ara tota aquesta part d'aquí que és un vídeo, si això és un vídeo, ja tinc un vídeo dintre del vídeo, diguem, d'acord? Això ho puc fer. I l'altra opció que puc fer és, l'elimino, vale? Perquè no estigui sent l'ordinador, pobre, i l'altra opció que tenim, fixeu-vos que és fer enregistrament amb la webcam. És a dir, podem fer igual que amb l'àudio, puc fer la meva captura, puc fer la meva edició i quan ja ho tinc tot preparadet, dic, ara sí que m'enregistro a mi explicant tot el que vaig fent pas a pas. Llavors m'aniré cap aquí, cap a webcam recording i podria fer igual que hem fet abans amb l'àudio, però en aquest cas amb vídeo. I després podríem treballar aquest vídeo com un objecte més. D'acord? És a dir, podria desplaçar cap on m'interessi, fer-lo gran, fer-lo petit, que en algun moment ocupi tota la pantalla, que en algun moment ocupi solament una part, que en algun moment no hi sigui. O sigui que llibertat total també per treballar en vídeo i amb el vídeo de la webcam. I ja per últim, m'ha saltat totes aquestes d'aquí i me'n vaig una que també està molt bé, que és molt interessant, que és aquesta del zoom en pan. D'acord? Això el que fa... Espera, me'n vaig a buscar algun lloc que m'hagi estat una miqueta tranquil·let, idiotet, amb la captura. Bé, doncs bé, aquí ja m'està bé. O no? Aquí, a partir d'aquí. Això el que fa és, fixeu-vos, jo li dono, faig el clic, val? Situo la meva barra de temps en aquest punt, li dono a zoom en pan i el que mostra és aquesta barreta d'aquí. D'acord? Això que em diu és quina és la part del teu vídeo que tu ara vols destacar, que vols que faci zoom cap a aquesta part. Fixeu-vos que el que em dona és una part proporcional del meu vídeo, però que tinc llibertat de dir que sigui més espai o menys espai. I dic, vale, mira, avui destacar i anar directament aquí perquè em destaqui justament aquest vídeo d'aquí. D'acord? Fixeu-vos que això el que m'ha fet, faig una miqueta més gran i me'n vaig a buscar-lo. El tinc aquí. Ara l'ensenyo. Aquí. Val, fixeu-vos que m'ha fet això d'aquí. Això el que fa és que, de forma progressiva, m'anirà fent un zoom fins aquí. Millor que explicar-ho, us ho ensenyo. Me'n vaig una miqueta cap endarrere, la barra de temps, li dono el play. Fixeu-vos que ara em fa el zoom cap a aquesta part d'aquí que jo he decidit. D'acord? I de moment m'ho deixa aquí. Fins que jo no li digui el contrari, aquest zoom estarà fixa aquí. Jo el que puc fer per tornar un altre cop a mostrar tota la pantalla, selecciono, fico la barra de temps on m'interessa i selecciono exactament la mateixa eina, zoom en pan. I ara em diu, en vermell em diu, tu estàs aquí, què és el que vols mostrar ara? Doncs jo li dic, tota la pantalla. D'acord? O sigui, agafo aquest requadre i marco tota la meva pantalla. I fixeu-vos ara el que faré, ara torno cap aquí per veure el zoom-in primer, fa el zoom-in, durant tot aquest espai d'aquí tinc el zoom-in i aquí em torna a mostrar tota la meva pantalla. Llavors, o sigui, està superbé. I això que puc fer també, com un objecte més, puc dir, ui, no, això és massa ràpid, que sigui encara més lent, que sigui més progressiu. Doncs ara me'n vaig cap aquí, fixeu-vos que el que farem serà que el càlcul aquest que fa des del zoom in fins al zoom out és més suau. O sigui, dona moltíssima, moltíssima, moltíssima llibertat. O que sigui més ràpid, el que m'interessi. O que sigui més cap aquí, o que sigui més cap allà. O sigui que, superbé. D'acord? Algun dubte fins aquí? Tot bé, de moment, Jordi. Perfecte. Molt xula aquesta funcionalitat, eh? Sí, sí, sí. A més, queda, bueno, això, queda superbé. I que és superfàcil. O sigui, en qualsevol altre programa portaria més feina a fer aquest zoom-in, etcètera, però és que amb aquesta eina t'ho fa de forma progressiva, t'ho calcula automàticament i funciona superbé. Perfecte. Però ja veieu que teniu moltíssimes més eines, que ja us ho deixo a que ho exploreu vosaltres. Amb aquestes que us hem mostrat, ja podeu fer aquests vídeos, els videotutorials aquests
que estem molt acostumats a veure, aquestes, amb els textos, amb formes, posant icones, posant vídeos, posant àudio, és que està superbé. I sorprèn que totes aquestes funcionalitats estiguin dintre d'aquest programa de forma gratuïta. D'acord? Costa moltíssim, o jo almenys desconec un programa que permeti totes aquestes funcionalitats sense tindre les limitacions que comentàvem abans, és a dir, que no es fiqui la marca d'aigua, que no es limiti el temps, etc etc. Està superbé. Perfecte, doncs ara imaginem que ja hem acabat, que ja tenim el nostre vídeo tal, o el nostre muntatge tal com el volem. Llavors, el que sí que us vull ensenyar són com fem aquest vídeo, com l'exportem. I per un cantó hem d'entendre dues coses. Per un cantó hem d'entendre que jo el que puc fer és guardar el meu projecte, d'acord? Fico el Save As, i això el que em fa és guardar-me, fixeu-vos que em fa un arxiu, en aquest cas l'antitlet d'aquest, .appro, d'acord? És el Active Presenter Project. Això el que fa és crear-me un arxiu que és d'aquest programari, amb l'opció de que després, quan jo vulgui, sempre puc tornar a obrir aquest projecte i puc seguir treballant amb ell. No puc afegir coses, puc treure, és a dir, això, aquest arxiu el que em farà serà obrir-me el meu Active Presenter amb tot aquest muntatge que tinc aquí. Doncs per si vull acabar de retocar alguna cosa, vull tallar alguna cosa més, vull afegir alguna altra cosa, vull fer el vídeo més llarg, més curt, el que sigui. D'acord? O sigui que és l'arxiu de projecte. Això és un cantó, per un cantó. Però si jo el que m'interessa és tindre un vídeo per poder publicar al campus virtual, per poder presentar, per poder publicar al YouTube, per enviar-lo per correu, que m'interessi, però vull que sigui un vídeo, no el projecte del Active Presenter, sinó el vídeo. Doncs jo me'n vaig aquí a Export i la segona opció aquesta que tenim aquí, de vídeo. D'acord? Jo li clico aquí, a vídeo. De tota la configuració aquesta que tinc, jo recomano que no cal que toqueu res, perquè ja està molt bé. O sigui, dona aquest MP4, que ja és un arxiu de vídeo superestàndard, que obre qualsevol reproductor de vídeo, al campus virtual, a YouTube, qualsevol plataforma de vídeo l'acceptarà. I el que fa és, ficant-ho al tamany del 100%, que en aquest cas és aquesta mida, que és una miqueta estranya, però vaja, deixo la que tenia, i fixeu-vos que ja sí, el que em fa és un arxiu .mp4, que és el que a mi m'interessa. Jo li dono OK, diu que ja existeix, d'altres proves, i li dono que sí. I ara el que fa és, ja el que m'està fent és codificant aquest vídeo perquè sigui un MP4, que és el que ens interessa. És a dir, si jo a algú li passo l'arxiu appro, aquest que us he mostrat abans, necessitarà el programa Active Presenter per poder obrir-lo i editar. O sigui, és una miqueta com si fos el PowerPoint, no? Tenim un PowerPoint, si passem al PPT, doncs el que farà serà obrir el projecte del PowerPoint, d'acord? En aquest cas, a mi el que m'interessa és el vídeo, per tant, he de fer aquest .mp4. Llavors, si teniu dubtes, alguna pregunta, mentre acaba de fer... Vaja, no té més secret, això el que fa és simplement aquest MP4, si puc us mostraré ara quan acabi, que això, que qualsevol reproductor de vídeo el pot obrir. Si teniu algun dubte, mentrestant, alguna coseta... El xat està molt tranquil, Jordi. Perfecte. Perfecte. Doncs... Puc fer una pregunta? Soc John. És una mica llarg d'escriure. Sí, doncs millor així. Perfecte. Imagina'm que tinc un PowerPoint de diverses diapos i sí, el col·loco aquí, el col·loco a la meva pantalla i faig una gravació del PowerPoint. Què passa si jo vull extendre el temps d'un diapo dins de la gravació? Sense problema. Sí, ho podries fer perquè... Espera, obro aquí l'Open Folder i ara t'explico això, d'acord? Sí, aquí ja tenim el nostre vídeo. Tens dues opcions. Per un cantó, tens el que tu dius, fas la captura de pantalla del meu PowerPoint i després tu el que sí que podries fer és anar retallant tal com hem fet i allargant la diapositiva que a tu t'interessi. Però, des de la versió 8 de l'Active Presenter hi ha una cosa molt xula, que ha de ser la 8. De la 7 cap endarrere no hi és. Però amb la 8, fixeu-vos que tenim aquí un Import PowerPoint. Això el que et fa és, tu obres un PowerPoint i el que fa és posar-te totes les diapositives aquí, enumerades. D'acord? I cada diapositiva la pots treballar de forma independent, com hem fet ara aquí. D'acord? O sigui, tu a una diapositiva li pots ficar el text, li pots ficar vídeo, li pots ficar àudio, li pots ficar el que vulguis, la pots allargar, la pots escurçar, el que vulguis. Després te'n vas a la següent,
a la número 2 i fas el mateix. Li pots incloure àudio, vídeo, el que tu vulguis. Treballes cada diapositiva per separat i funciona superbé. I després, quan tu fas l'exportació, el que et fa és enllaçar-les. La 1, quan la 1 ha acabat, ja duri 3 segons o duri 5 o duri 1 minut, quan acaba aquesta, pam, salta cap a l'altra i te les va fent. I inclús, aquí a les transicions, pots decidir quina transició tindrà entre una diapositiva i l'altra. D'acord? Doncs que sigui una fosa o que sigui el puja aquest que es tira cap a dalt. Està superbé, d'acord? O sigui, això per PowerPoint també funciona molt bé. Però sí que ha de ser la versió 8, d'acord? Des de la versió 7 endarrere no ho té. Però està superbé. Des d'aquí directament importar el PowerPoint. I veureu que funciona superbé també. Molt bé, gràcies. De res. Perfecte, doncs mireu, ara que tenim aquí ja el nostre vídeo, que és aquest d'aquí, d'acord? En aquest cas, he demanat que m'ho obri amb... espera, d'aquí m'ho obre, si amb l'VLC, que és el reproductor aquest, que és open source i que funciona molt bé també, que també recomanem molt, que és gratuït, l'VLC, que a més obre pràcticament tot. I en aquest cas, doncs mira, ja veieu que tenim el nostre vídeo, amb allò que hem posat. Aquí la forma aquesta, ens desplacem, aquí tenim doncs, com hem fet l'spotlight aquell, la icona, etcètera, etcètera, d'acord? O sigui, ja tinc el meu vídeo i aquest vídeo és un MP4 que puc fer arribar a qui vulgui i no hi haurà inconvenient el que puguin obrir i treballar amb ell. Perfecte. Més dubtes? Sí, Jordi, respecte al vídeo, hi ha alguna limitació de temps o mida? No hi ha limitació, que és una de les coses bones també que té. Almenys que jo conegui, no, eh? O sigui, hem fet vídeos llargs i en cap moment... Però no, doncs, de fet, jo he gravat alguna presentació de 2 hores i pico i no he tingut ningú problema. O sigui, que jo sàpigui, no hi ha limitació. Pots enregistrar sense problema, fer la captura i després, evidentment, tota l'edició també. O sigui, si no hi ha limitació. O sigui, que les eines que té, funcionalitats que té a la gratuïta, és que és impressionant. O sigui, és un tresor de programa perquè jo no en conec cap altre que tinguis totes aquestes funcionalitats que siguin tan fàcils d'utilitzar i versió gratuïta sense marca d'aigua i sense límit de temps. O sigui, està superbé. I després també pregunten si de quantes diapositives estem parlant en l'exemple de tractar un PowerPoint. Podem posar infinites diapositives, no? Sí, ostres, desconec el límit que hi ha. Desconec el límit. Seria qüestió de provar. Sí, però jo diria que tampoc no n'hi deu haver, eh? Jo crec que no hi deu haver. Bueno, jo què sé, potser si en fiques 100, a partir de 99 ja es queixa, però que jo sàpigui, jo crec que no n'hi ha. S'hauria de provar, eh? No puc confirmar-ho del tot. Però crec que no hi ha límit, tampoc. Genial. Molt bé. Perfecte. Doncs si no hi ha més dubtes, només agrair-vos l'assistència. Que sapigueu que ara, en el mateix espai que hem vist abans de Webinaris Tag, allí teniu els qüestionaris, d'acord? Llavors, sisplau, teniu qüestionaris tant per PDI com per PAS i des d'allí mateix els podeu contestar. El teniu obert, ja estarà obert i el tindreu obert fins a les 12. D'acord? Res més, agrair-vos molt l'assistència i fins aviat. Gràcies, Jordi. Només una pregunteta més que s'havia quedat. Sí, si el PowerPoint te veu ja gravada i el carregues dintre de l'Active Presenter, funciona? Sí. Si no m'equivoco, sí, també s'hauria de provar. És que ja tinc una funcionalitat nova, que estava a la 8. Clar, acaba de sortir la nova versió. Sí, però si no m'equivoco, sí que te la manté. Sí que te la manté. Si no, el que sempre es podria fer la trampa i agafar aquell àudio, extreure'l del PowerPoint i després importar-lo des d'aquí, tal com hem fet, també. O sigui, això sempre podries trobar la trampa de fer-lo. Però si no m'equivoco, te la manté. No ho puc confirmar tampoc, eh? Ja et dic que és funcionalitat nova de la versió 8. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Fins aviat.